Continuem a la sintonia del Cira Ràdio. Abans d'arribar a les 10 del matí, saludem de manera excepcional a aquestes hores a Beatriz Tortosa. Molt bon dia. Bon dia, de manera excepcional, però jo estic sempre pel matí. Dic saludem així en directe. Jo no dic que no estigues, clar que estàs. Després estaràs més vegades així també. Sí, més que anem a estar, el cap de setmana que ens queda. Dic de manera excepcional perquè anem a llegir una carta que ens arribava este matí, que diu el següent. Estimats companys de les redaccions dels mitjans de comunicació, em dirigisc a vosaltres amb la finalitat d'expressar el meu més sincer agraïment per la cobertura i suport que m'han brindat durant la meva carrera política com a regidor del PSOE d'Alzira. Ara que no continuaré en la política activa en la pròxima legislatura, vull reconèixer el paper fonamental que els mitjans de comunicació han exercit en la meva trajectòria. Durant els meus 36 anys d'activitat política municipal, he sigut conscient de la importància d'una premsa lliure i compromesa amb informar objectivament la societat. Per això, he valorat sempre la vostra labor, encara que les crítiques no han sigut favorables. És gràcies a vosaltres que la ciutadania ha pogut conèixer les meues iniciatives i propostes i, per tant, avaluar la meva gestió a l'Ajuntament d'Alzira. Així mateix, vull destacar l'esforç que han fet per difondre el meu missatge i els meus assoliments. Gràcies al vostre suport he pogut comunicar de manera efectiva els meus plans de govern i els avanços en els projectes que he liderat. Per això, vos agraïsc profundament el paper que ha exercit en la meva carrera política. Ara, en deixar arrere la política, vull reiterar el meu agraïment i desitjar-vos el major dels èxits en la vostra tasca d'informar i educar a la societat. La vostra labor és essencial per a construir una democràcia sòlida i transparent. Gràcies per la seva labor incansable. Atentament, Fernando Pascual Moscardó, regidor de Serveis Urbans a l'Ajuntament d'Alzira. Fernando, molt bon dia. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Bon dia, Fernando, benvingut. Bon dia, Bea. Que estàvem pensant nosaltres què faràs després de... Sense nosaltres i nosaltres sense tu. Bueno, pues ara anem a una etapa distinta. Dice lo que es la política activa després de estos últims 36 anys, i la veritat és que no m'he plantejat encara quin va ser el futur. I aquesta pregunta, que me la feu totes aquelles persones que m'aprecieu, pues la veritat és que no tinc la resposta encara. La resposta és que pense a partir del dia 18-19 de juny, que és quan s'acaba ja les funcions municipals, perquè anem a estar encara 10 dies en funcions fins que se constituïga el nou govern municipal, pues no ho tinc pensat, però de moment el que vull és estar tranquil, meditar, reflexionar i saber pues, un poc quina és la nova vida d'un jubilat, però jubilat definitiu, no jubilat, com jo dic, que soc jubilat 2 anys però estic en actiu. Quina és la vida d'un jubilat? Pues faré la vida que fan tots els jubilats. Tots, bueno, pues, menos veure obres, crec que ho faré tot, Menos more obres, ja n'has vist prou, no? Ja n'has vist prou. Bueno, pues no sé, pues, dedicar-li un poc de temps, conforme he dit, a la família, estar un poc més en ells, no? Disfrutar tant dels meus majors com del meu menut, disfrutar també dels meus fills, pues, de la meva dona, de la meva família. Disfrutar un poquet que estos anys no he pogut disfrutar. I això és, per lo menos, com jo dic, i en octubre ja veurem, però ara deixeu-me descansar un poquil, deixeu-me que me cree un nou espai, perquè quan te deixes un espai, i jo moltes vegades he comentat en aquests últims dies a les amistats i als amics, no? Quan tu se jubila en una empresa, té aquesta gana de jubilar-se, perquè entra en una altra etapa. Això de la política és distint. Això... la gent, som un poble, però som un poble que ens coneguem quasi tots. Jo estic segur que continuarà la gent, i per això vull deixar passar un temps especial, continuarà la gent parant pel carrer, en aquesta frase que diguem els polítics, ara que te veig. Per què? Pues perquè la gent li costa encara assimilar els canvis, i li costa encara més a una persona que durant tants anys li han ficat el foco
i si és de l'Ajuntament, aunque no sàpiguen com te diuen, i si que és de l'Ajuntament. Bueno, pues això, pues, una nova vida des de la tranquil·litat, i me'n vaig pues, un poc pues, el que vos he ficat a tots els mitjans de comunicació i a totes les redaccions. Pues, agraïm-vos a vosaltres que heu sigut pues, també, com ara dir a mi sempre, ja saps, quan estem en una roda de premsa, dir que sou els notaris de l'actualitat. Pues, bueno, pues ara també avui sou els notaris de l'actualitat, pues dic adeu dins de lo que és l'àmbit polític. Si alguna vegada vos necessite en qualsevol altre àmbit, sé que estareu ahí per ajudar-me, com sempre heu estat, en este cas, en la política i en lo que en el futur me depare. En tot cas, encara que estàs dient un adeu a la política, en l'últim plenari, en la teua despedida, sí que parlares de que no hi ha jubilació, ni fecha de ni data de caducitat, que se pot ser passat, present i futur. La tornada de Fernando Pascual és possible? Probable? No, a la política activa no. No, ja som major, no. Som major. A la política activa no. El que jo dic és que, quan jo dic que jo no soc passat, perquè no m'ha mort. Soc present perquè estic viu. I seré futur perquè no sé en el futur cap on vaig a dirigir el meu temps. Evidentment que m'agrada la política i soc un enamorat de la política, si no haver aguantat tants anys en primera línia. Pues vull ser això, un activista de la política, però passiu. No està en la meva ment tornar a ninguna institució. Ara, col·laborar en el meu partit faltaria més, perquè per això jo dic que el socialisme no caduca. El socialisme no té fecha de caducitat. La ideologia de les persones no caduca, salvo en alguns, però els que som de pata negra, que dic jo, no mos caduca la ideologia. Continuarem seguint sempre, jo continuaré seguint sempre socialista, continuaré seguint el Partit Socialista, ajudant en allò que puga al Partit Socialista des de l'àmbit que puga, qualsevol tipus d'àmbit. Si l'àmbit és un article, doncs un article. Si l'àmbit és anar als actes, doncs a un acte. Perquè a vegades fem presència en els actes on el partit te diu que vagis, ja és important també. Pues en aquesta línia és en la que vull continuar, i per això dic que el socialisme no caduca, i jo com a socialista tampoc caduque. La política sí que té fecha de caducitat. Això com el iogurt. El que passa és que uns tenim la fecha de caducitat més pròxima i altres la tenim més tard. Jo, mira, la meva fecha de caducitat aplega el diumenge després de 36 anys. Però que també està bé, 36 anys, Fernando, i precisament fa una setmana al Cira Ràdio en complia 28. És que hem estat al teu costat molts anys, Efectivament, conforme diu la vostra sintonia, al teu costat, hem estat tots junts, no? Intentant, el que vos dic, intentant oferir el millor de cada un, vosaltres des del punt de vista periodístic, jo com a polític des del punt de vista d'un servidor públic, que és l'únic que m'ha motivat en esta vida a estar en la política, a ser un servidor públic, en tots els defectes, totes les virtuts, i especialment entendre com un polític té que fer, i això és el que jo intento difundir sempre, entendre a la societat, entendre als teus veïns. Per als teus veïns sempre faràs poquets, per als teus veïns la majoria de coses les faràs mal, i aquelles que les facis bé diran sí, però. I això és el que té que tindre un polític clar. Un polític no pot pensar-se que és ni el verí del món, ni que tots estan mirant-lo. Un polític té que tindre clar a què va. Va a una institució, sigui la municipal, l'autonòmica o l'estatal, a ser un servidor públic. Especialment en la política municipal, pues és la política avui més difícil. Jo dic sempre que perquè és la més difícil, perquè estem exposats. Després, cada un, avui també m'agrada dir que el que és la red, que ens beneficia moltíssim, també l'altre dia me va calentar i va fer un article d'opinió en què la gent parla sense saber, no? Bueno, pues és que de veres, és que avui lo bonico és sentar-te davant de l'ordenador i sense saber te fiques a opinar, que també està bé que opinem, no? Però també a vegades tenim que saber el que opinem. I és el que intente, pues, col·laborar en allò que puga, en millorar la societat com a servidor públic. Després del dia de 18 de junio, pues bueno, pues lo mateix. Imagina que m'agrada l'escriptura, pues continuaré en lo que és la política activa, en el meu partit, ajudant en lo que puga. Fernando,
que m'heu d'incorporar una miqueta més tard. Home, David, què tal? Què tal? Molt bon dia. Bueno, comentaves que li dedicaràs més temps a la teva família, com és normal, i ara t'has creat una altra nova família, no?, amb l'esportiva. Bueno, pues la veritat és que jo estic molt orgullós d'estos 4 anys en la meva dedicació en l'àmbit de la delegació de deports. Com dia antes a les companyeres Mari Carmen i Bea, David, un polític és molt difícil que accepti les coses, molt difícil. Per què? Pues perquè cada un mirem les coses d'un color i el color del polític és el benefici general de la ciutadania. I després el tema de l'administració. Cada vegada més l'administració és més difícil d'entendre des d'un ciutadà normal que no la coneix. Avui existeixen en les administracions, especialment en la municipal i en totes, però jo parlo sempre de la municipal, els procediments administratius. Tenim alguns temes en què en aquesta precampanya o campanya electoral els clubs deportius els han ficat damunt de la palestra en les visites dels candidats, diguem-li, pues, no estic d'acord. Els candidats, la majoria diuen, perquè estem en l'hora de dir, no te preocupes que això ho arreglem, però que després se trobaran els candidats quan diuen això, i jo he sigut també, forma part de diverses candidatures, que després, quan tentes a governar, pues ja no manes tant. Ja depèn dels procediments administratius, ja depèn de moltes coses, que ahí és on la veritat després el ciutadà no t'acaba d'entendre. El ciutadà no entén que existeix un procediment administratiu, que el firma un tècnic, que el tècnic és el que d'alguna manera avala aquests informes, que existeix una intervenció, una secretaria, una tesoreria, unes lleis municipals que complir. Que el polític no mana, ¿no, Fernando? En relativament mana poc. No mana tant. No mana tant, sí, claro. És que la gent a lo millor pensa que no, si el polític diu això, és això. No. No, el polític el que sí que fa és, quan se reuneixen el seu equip, pues dir, bueno, este es el meu diseño, en el área de deporte, este es el meu diseño en el área de obres públiques, este es el meu diseño en com tenim que fer un pla de millorar l'accessibilitat en els bordillos, este és el meu diseño. Però després són els tècnics els que d'eixes propostes que tu fas, les que tenen ells que plantejar-se-les, veure primer els diners. Avui, per exemple, no podem encomanar una factura de més de 3.000 euros si no se fa una retenció de crèdit. I aquesta retenció de crèdit porta una fiscalització. I a vegades dius, caramba, doncs això la ciutadania en el seu conjunt no ho sap. I no sap que potser un procediment d'aixòs en temps pot estar en més de 40 dies. Claro, i dius, i si jo vull per demà, doncs no, l'administració, la llei de transparència, que està molt bé, ens obliga a ser transparents, ens obliga a demanar les ofertes, ens obliga a que tot estigui fiscalitzat, tot. Les factures avui, i ho dic també per al coneixement de la ciutadania i per a tot el món, avui totes les factures estan fiscalitzades en una plataforma de l'Estat, totes. No se paga l'Ajuntament d'Alzira o en tots els ajuntaments. Cada factura que no se puja a la plataforma de l'Estat i ahí estan totes les factures. La fiscalització és tremenda. I aquesta fiscalització, que és necessària, porta un procediment, quan jo dic procediment administratiu, me refereix a que passa per moltes taules perquè cada un dels tècnics responsables de cada una de les matèries fiscalitza i quan ell firma i dona el visto bueno és quan després firmem els polítics. És a dir, jo no firme cada factura si no la firma antes un tècnic. Claro, això com ho expliques? I si ahir n'hi ha unes factures que falten per revisar, el proveedor te diu, és que no cobre, i en qui s'encara? S'encara en tu? Jo dic, bueno, pues vale, jo dono la cara, però és molt difícil, de veres. La política municipal avui difícil perquè ens falta, com jo diria l'altre dia, informació, i sobretot que estem en una moda de parlar sense saber, i això, com jo dic, rostra la ignorància. Fernando, 36 anys d'activitat política municipal. Ara, quan tanques la maleta, d'estos 36 anys, què és el millor que t'emportes? Pues lo millor que m'emporte pues, són aquelles coses de les que uno com a polític se sent satisfet, no? De veres que tens que buscar sempre les més importants, però sobretot m'emporta la satisfacció personal d'haver servit al meu poble, com te dia, en els meus defectes i en les meves virtuts, i com jo estic completament tranquil, en una consciència molt tranquil·la, de que he servit moltíssim, de que no he escatimat esforços, de que potser he treballat un poquet massa i he abandonat un poquet a la meva família. Això és el que m'emporta el negatiu.
però en positiu m'emporta aquesta alegria que jo tinc quan sempre algú me pregunta com estàs, en plena forma, és una meravella, sempre en positiu i sempre al peu del canyó i a servir al meu poble, que és el meu compromís i el que vaig adquirir ja fa molts anys. Algo negatiu que deixar fora? Negatiu, pues mira, lo negatiu segurament ho sap cada una de les persones en les que pues, no he estat a l'altura, no? I que és molt difícil que jo les puga avui fer públiques, no seran tantes, no? Perquè tants anys pues te crees bones amistats, però evidentment també que a la persona que no li dones la seva satisfacció, pues no és que sigui el teu enemic, però que no te poni ordre. I bueno, pues això és lo negatiu que està en l'aire d'aquelles coses, d'aquells ciutadans en el que al llarg d'estos anys pues no hagi pogut satisfer les seues necessitats, que no que tingueren la raó, però te dic jo, a lo millor un ciutadà te demana una cosa, especialment són sempre coses xocotetes, no? No són les coses. Quan estàs en l'administració pública municipal, pues mira, pues, ¿per qué no me cambies el contenedor de puesto? Pues mira, pues perquè si te'l lleves tu, li posa l'altre, me tindre un enemic, ne tinc dos, pues perquè el camió no entra, en fi, cosetes molt xocotigues. Però això també, poquet a poquet, pues, va sumant. Per tant, negatiu, pues el negatiu el té que valorar cada un dels veïns a qui no he pogut donar la satisfacció en funció de la seva necessitat puntual. Molt bé, Fernando, ens veiem demà en aquest partidàs que tenim del Family Cas contra l'Oparrulo. Ahí estarem i, com jo li dic al president del Futbol Sala, anem a donar-ho tot i anem a veure si enguany sí, i enguany sí que podem complir lo que este poble se mereix, lo que els jugadors se mereixen, lo que els patrocinadors i el club se mereix després de tants anys, a veure si podem arribar a aquesta primera divisió, que és el que ens agradaria a tots. Fernando, te tirarem a faltar aquestes notes de premsa quasi diàries que tenim de la teua informació, però com que t'agrada escriure, te propose escriure un llibre de memòries, que no estaria mal. Seria molta gent, no?, del Cira sota pseudònim, no? Però podries contar moltes batalletes. Bueno, no ho tinc en cartera, no pensa-teu. Igual després de l'estiu... Bueno, després pot ser tertulià també també. A la ràdio. Ja sabeu que jo, i m'ho van permetir, m'he donat el temps fins a octubre per retrobar-me. Me tinc que trobar a mi mateixa. Exacte. Molt bé. I a partir d'octubre a la vostra disposició, sempre. Moltes gràcies. I una vegada més, molt agraït a vosaltres, a l'equip, als que estan ahí en el micro, als que no estan i estan també en aquesta taula de control en la que he compartit tantes coses que hem compartit al llarg d'estos anys i especialment després de 28 anys de la ràdio municipal, tots heu sigut per a mi meravellosos i perfectes. Fernando, moltíssimes gràcies per tots estos anys, per esta carta de comiat també, que la veritat no, bueno, jo personalment no esperava tampoc, ens ha sorprès este matí, per això hem volgut tindre't així, i sobretot perquè cada vegada que ha sonat el teu mòbil has respost sempre, i això per a nosaltres ens facilita molt el treball. Gràcies. Gràcies. Pues moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Fernando. Molt bon dia. Vale, bon dia.